Canviem ara radicalment de tema. Sabeu com es tasta una cervesa i distingir-ne una d'industrial d'una altra que és artesana? I això és el que han après avui els assistents a l'espai xocolat d'aquest tast de cervesa artesana per a principiants. N'han pogut assaborir 7 de diferents de Mallorca, de la península i també d'altres punts d'Europa. A les Illes, el sector cerveser artesà és en auge, amb més d'una desena de fabricants. Això sí, alguns experts diuen que no tota la cervesa artesana és garantia de qualitat i que cal treballar per millorar-ne el producte. Un aroma molt peculiar. Tothom que prou aquest tipus de cervesa de blat destaca un aroma. Aquí a Mallorca la gent compra cervesa artesanal només perquè és artesanal i la gent s'ha d'enfocar una mica més a la qualitat. Vull dir, és molt important que sigui artesanal però que sigui de qualitat. Ens excusa artesanals, estan venent cerveses àcides, cerveses que les obris i t'exploten, cerveses que fan amb un gust molt, molt fort o molt raro que no és el que toca. Vull dir, per això és important que el consumidor s'informi.